Benvinguts a una altra xerrada que organitza l'Assemblea Nacional Catalana amb la col·laboració de l'Ajuntament de Castellbisbal. Aquesta és la quarta xerrada de les sis que teníem previst aquest estiu que farem. El tema és el que veieu aquí, és la Hisenda Catalana. És una de les estructures d'estat més importants que s'han de donar perquè el nou estat català es pugui constituir i sigui solvent, perquè és el tema econòmic. El ponent és en Manel Pedrós, Marcel Pedrós, sí, que és economista i... És diplomat en Ciències Econòmiques i Empresarials, té el màster en Fiscalitat, és membre del Col·legi d'Economistes de Catalunya i és membre del Secretariat Nacional de l'ANC i també forma part de la sectorial d'economistes també de l'ANC, una persona que amb el tema d'economia domina. La xerrada constarà de dues parts. La primera part és la seva exposició sobre el tema de la Hisenda Catalana, que durarà al voltant d'una hora, i després hi haurà una segona part, que seran de pregs i preguntes, que durarà al voltant de mitja hora, per resoldre tots els dubtes que tinguem. I, quan vulguis... Bona tarda. Gràcies per convidar-me a venir aquí a fer aquesta xerrada. Intentaré ser bastant més breu de l'hora, no us preocupeu, perquè fotre una hora de rotllo sobre el tema aquest és un tostó impressionant. Se sent bé? Sí. Molt bé. Intentem dividir aquesta exposició, perquè el tema d'Hisenda és un tema tècnicament per complex, en bàsicament analitzar primer què és la Hisenda, perquè hi ha molta confusió al respecte entre la gent que no són persones habituals al dret, en quina situació estem actualment, què és el que voldríem i com hi hem de mirar d'arribar-hi. Que aquesta potser és la pregunta més important que tenim avui dia, encara sobretot el 27 de setembre. I jo començaria amb una pregunta. Què penseu que és una hisenda? No és retòrica la pregunta, si algú té resposta. Quan la gent pensa en una hisenda, pensa en això, en un edifici. Una hisenda, i d'aquí l'expressió de la masia, de la casa, és un lloc on s'obtenen unes rendes. I per tant la hisenda no és pròpiament l'edifici en si, sinó que és molt més que això. I això és important d'entendre. A vegades quan la gent parla d'hisenda ens diuen que l'hisenda és l'administració d'hisenda. No, això només és una part de l'hisenda. L'hisenda és bastant més que no pas purament l'edifici que serveix per recaptar els calés. Aquí bàsicament podríem dir que una hisenda són quatre factors, quatre potes fonamentals. Una és la gent, perquè sense pagandos no hi ha hisenda, els contribuents. Algú sap quants contribuents hi ha a Catalunya? Va, una xifra. No hi ha cap rifa al final, no us preocupeu. Quatre? Quatre? Quatre persones? Quatre milions. Aquí diuen 4 milions, allà diuen 5 milions, qui en dona més, qui en dona més, qui en dona més? 5 i mig. 5 i mig, 5 i mig, la senyora de 5 i mig, qui en dona més, qui en dona més? 2 milions. 2. Premi pel cavallero. Són 9 milions de contribuents aproximadament els que estan censats a Catalunya, perquè els contribuents són les persones que paguem impostos, la renda, etc. De fet, paguem impostos tots, perquè hi ha gent que diu, no, jo no faig la renda. Que va, que vas al supermercat, nen, 4% d'IVA pels iogurts, 10% d'IVA per la pasta, etc. etc. Vull dir, que és el dipòsit del cotxe, més de la meitat són impostos. I per tant, tothom paga impostos. Però també paguen impostos les empreses, les institucions, el club de petanca, el club de futbol,
les associacions, l'Assemblea Nacional de Catalunya, que com alguns ja sabeu hem estat objectes d'una inspecció fiscal d'aquestes que ens han mirat fins al carnet d'identitat, etc. Per tant, realment a Catalunya ja hi ha hisenda, perquè tenim 9 milions de persones, siguin físiques, siguin jurídiques, que paguen els seus impostos i que actualment els estem pagant a l'Estat espanyol. O sigui que això a Espanya no s'ho pot endur, es pot emportar l'administració, però no els 9 milions de contribuents. Després hi ha una altra qüestió important, que és que perquè hi hagi impostos hi han d'haver-hi calés. D'aquí el de la masia, el de la hisenda. La hisenda és obtenir rentes. I per tant, vol dir que aquests 9 milions de persones han de fer fets econòmics, és a dir, han d'obtenir diners, han de fer transaccions de diners, d'alguna manera. I aquests 9 milions de persones a Catalunya fan transmissions de diners. I de fet, cada vegada més, perquè exportem més, cada vegada hi ha més turisme, de forma que no només són 9 milions de contribuents, sinó que no són 9 milions de contribuents pobres que no tenen res, sinó que són 9 milions de contribuents que cada vegada generen més ingressos i per tant que paguen més impostos. O sigui que aquests dos factors fonamentals ja els tenim, que és la gent i els calés que han de pagar. A partir d'aquí ve la part tècnica, i la part tècnica n'hi ha dos apartats. Un és la llei, i aquest és un tema molt important que després el recuperarem al final. Per què pagueu impostos? Que ens obliguen. Ens obliguen. Podria donar la resposta a aquesta políticament correcta, perquè amb els impostos paguem els serveis que necessitem i l'estat del benestar i tot això. Mentida. Paguem perquè ens obliguen. Punt. Aquesta és la realitat. Qui ens obliga? Ens obliga la llei. No oblideu que tenim que complir la llei, sobretot l'imperi de la llei, aquestes xorrades que ens diuen. Certament, hem de complir la llei. Nosaltres estem aquí per complir la llei. Actualment és l'espanyola, en el futur esperem que sigui la catalana. Per tant, per poder cobrar impostos és important poder legislar. I aquest és el principal escull amb el qual ens trobem avui dia a Catalunya, que és que no tenim cap capacitat de legislar. I quan ho intentem, com ha passat per exemple amb l'impost, la tassa bancària, ho enviem corrents al Constitucional perquè no tinguem competències a poder legislar sobre cap impost. Encara que sigui pocs diners, és molt important el no tenir cap capacitat de poder legislar sobre ingressos, perquè això al final és la mare dels ous, poder cobrar els calés. Sense això no hi ha tota la resta. I finalment hi ha una última qüestió, que és la que tothom visualitza com a hisenda, que és la pròpia administració. Aquest bonic edifici, el més gran està allà a l'Etamendi, que és la gent que es dedica a cobrar els impostos. Per tant, en aquest sentit, com veieu, hisenda és algo més complex que purament el que és l'edifici d'administració. Amb aquests 9 milions de contribuents, i això són dades del propi Ministeri d'Economia i Hisenda, l'any 2011, sabeu quants milions d'euros vam ingressar? Senyor dels 10 milions, a veure si té un número, ja està calculant, eh? 67.000 milions d'euros. El 2011, recordem que el 2011 era un any important de crisi, eh? Actualment, evidentment, les xifres serien superiors, però el Ministeri no ha tancat cap altre any. Aquests 67.000 milions d'euros figuren aquestes cuentes territorialitzades que va presentar el De La Fuente, és a dir, no és una invenció de l'Assemblea, no és una dada del Mas Colell, és una dada del propi Ministeri d'Economia i Hacienda. I, per tant, 67.000 milions d'euros és més que suficient per mantenir tot l'estat del benestar i totes les estructures d'estat que necessita Catalunya, que serien aproximadament de 66.000 milions d'euros aquell any. O sigui que inclús en un any de forta crisi tindríem un superàvit fiscal a un estat propi català. Això són dades del propi Ministeri, vull dir, no... ells mateixos ja ho reconeixen així. Per tant, aquest 2015 hem d'entendre que aquestes xifres serien, per tant, superiors i que tindríem, per tant, més possibilitats de poder-ho treballar. Quan parlem d'impostos, de què parlem? Els impostos són tan antics com la pròpia civilització. De fet, els americans diuen allò que hi ha dues coses importants a la vida, els impostos i la mort. I, de fet,
Els tres valors que defineixen un estat són els impostos, l'exèrcit, és a dir, la mort. Algú ha dit no sé què de l'exèrcit, no? No sé què, que ens enviaran un exèrcit i de més. Vull dir, aquest ja és el nivell d'arguments que tenen en tot el tema aquest. Però l'exèrcit representa això, la mort. I finalment la moneda. La moneda, oblidem-nos, perquè ja l'estat espanyol no en té, és l'euro, i per tant seguirem amb l'euro. Què ens queda? L'exèrcit, si ens l'han d'enviar malament anem, o malament van, i ens queda la hisenda. Quan parlem dels impostos, aquesta és la situació actual que tenim. Ens diuen, no, és que hi ha uns impostos que són de la Generalitat, no? És que hi ha una part dels impostos que cobra la Generalitat, i per tant sí que tenim els diners i som nosaltres que els gestionem malament. Aquesta és l'estructura real que tenim d'impostos. Per una banda tenim uns impostos que se'n diuen directes, típic impostos sobre les rendes, bàsicament, parlem de l'impost de la renda de les persones físiques, l'impost de societats, que és l'impost de beneficis que paguen les entitats jurídiques, i l'impost de renda de no residents, és a dir, la gent que té ingressos a casa nostra però que viuen fora i que han de pagar aquí els seus impostos perquè aquestes rendes s'obtinguin aquí. Com que cada vegada hi ha més inversió estrangera a Catalunya, aquest impost està pujant, és important. I després hi ha uns impostos que és sobre el capital. No estic obtenint unes rendes, però igualment he de pagar l'impost sobre el patrimoni. Si tens la fortuna de més de 500.000 euros, ja has de pagar l'impost sobre el patrimoni. O l'impost de successions i donacions, que és, de fet, gairebé l'únic gravamen mitjaval que ens queda. Després hi ha uns impostos indirectes, que no sobre guanys o sobre coses que tinc, sinó sobre transaccions. El més important de tots és l'IVA. Després venen els impostos especials, que tampoc és una xifra petita, la gent no hi pensa, l'impost sobre el tabac, sobre els combustibles, etc. No és una xifra petita. I després també hi ha impostos sobre transmissions de capital, per exemple, quan comprem o venem una casa, que paguem impost de transmissions patrimonials. Tots aquests impostos són estatals. Tots. Alguns d'ells, com successions i donacions o transmissions patrimonials, que són de la sanitat, no. La gestió està cedida a les comunitats autònomes, de forma que la sanitat no té capacitat de fer normes sobre aquests impostos. Algú em diu, no, però és que la renda, per exemple, hi ha la quota autonòmica, la quota i les autonomies poden fer deduccions. La llei espanyola permet a les autonomies un petit marge de maniobra, el que permet la llei espanyola. Si demà ho treuen, no en tens. I per tant, fixem-nos que tots els impostos, tots estan legislats directament des d'Espanya. I només hi ha una certa capacitat de gestió en dos d'ells. Això vol dir que la resta d'administracions no tenen capacitat de cobrar impostos? Sí, ja hem vist la Generalitat, que en els darrers anys tots els impostos que treu els hi foten al Constitucional i ens els anul·len. L'altre dia, per curiositat, em vaig treure la llista dels impostos autonòmics actuals, és a dir, aquests impostos que Catalunya ha legislat i que pot cobrar. I fora de la taxa turística, després ho traurem. Gravamen de protecció civil, deuen ser calés. Cànon de l'aigua, aquests són calés. Impost sobre els grans establiments comercials, per cert, també està recorregut. Cànon sobre la deposició controlada de residus municipals. Cànon sobre la deposició controlada de residus de la construcció. És a dir, aquesta és la capacitat real de legislar que tenim avui dia. I comprendreu que, evidentment, amb això no es paga tots els recursos que necessita un estat propi, com és el que volem, per poder pagar mestres, mossos, etc. També hi ha impostos locals, bàsicament el l'IBI, i també es mateix que està per aquí el senyor alcalde, que el saludem. No? Bona tarda, senyor alcalde. Els IBIs i tot això és una mà de calés que permeten als ajuntaments d'amples i tal, i estar ben finançats. El senyor alcalde us diu que no pot fer una cosa mentida, perquè amb els IBIs i tot això cobra una barbaritat. Per tant, veiem que és un sistema bastant descompensat. Hi ha una administració, que és l'administració estatal, que de fet té poca despesa, no té els mestres, no té els metges, no té els Mossos, no té els municipis. L'Eduard Cabú sempre diu que un estat es sustenta sobre les 4 M's.
mestres, Mossos, metges i el municipalisme. Aquestes són les quatre grans entitats que permeten mantenir aquest estat del benestar. Cap d'aquestes quatre depèn de l'estat central de l'administració i, en canvi, la major part dels ingressos són per ells. I aquesta és la situació de gran desigualtat que tenim. Una altra situació de gran desigualtat que ja veurem després és que la composició que té aquests impostos bàsicament va en contra de la classe mitjana. I no és un impost, com diu la Constitució espanyola, que tant adoren, de forma progressiva. Llavors, amb tot això, aquesta és una estructura d'impostos, però com es cobra? I això també és molt important per després, en aquest període transitori, o d'aquest canvi, a veure com anirà tot això i de més. Ja hem vist abans que qui paguen impostos són els ciutadans i les empreses o entitats, administracions, etc. Els dos primers, ciutadans i empreses. Com paguen els impostos? Hi ha algú que em deia el mes de maig, juny, quan es feia la campanya de renda, no, és que jo ara he de pagar la renda, ara jo pago impostos. No. Quan feu la renda no pagueu impostos. Ja els heu pagat. Bàsicament, el 70% de les declaracions de renda surten a retornar. Sabeu què vol dir retornar? A mi els clients em posen molt contents. O sigui, quan em surt la renda a pagar, ostres, mira tu bé, Mercè, que això no pot ser. I quan surt a retornar es posen contents. I si surt a retornar amb els clients es posen molt contents. Dic, no. Saps aquests calés que et tornen? Mentrestant els han tingut ells. I no els has tingut tu, són els teus diners. Fixeu-vos a vegades la malvetat del sistema. En aquest sentit, i et tornen els teus propis calés i tan alegres. No, no. Per què? Perquè els ciutadans bàsicament no paguem els impostos directament a l'administració. Què fem? De les nostres nòmines, de les nostres pensions, ja ens treuen els calés. Quan l'Ajuntament paga les nòmines als seus funcionaris, ja els ha de treure els calés, que és la retenció. Igual passa en totes les empreses. Quan aneu al supermercat, compreu qualsevol cosa, no aneu a... Mira, a veure, de tot això, ja tant d'IVA, me'n vaig a l'administració d'Hisenda i els hi pago l'IVA del tiquet del supermercat. No, li doneu aquest IVA al supermercat, que després ho haurà de liquidar a l'administració d'Hisenda. I per tant, fixeu-vos que en realitat el sistema que tenim nosaltres és que els ciutadans, a la pràctica, no paguen els impostos directament, sinó que ho fan tot a través d'empreses, institucions, entitats, administracions, bancs, quan us paguen els interessos us retenen el percentatge corresponent, etc. I què fan aquestes empreses, entitats, administracions, aquests calés? Van a l'administració d'Hisenda? Quan surt la renta a pagar, aneu a l'administració d'Hisenda a pagar-la? Jo encara recordo quan vaig començar que hi havia la caixa d'administració i anaves a l'administració d'Hisenda i hi havia una caja i podies pagar allà amb diners. Això ho van treure farà ja més de 15 anys. Des de llavors l'administració d'Hisenda espanyola no cobra res, absolutament res. Absolutament res. Tot es passa pels bancs, a la compta bancària. I per tant, qui recapta realment els diners d'este reino, no és com abans que enviaven els recaudadors allò a cavall i agafava les gallines i agafava els sacs de blat i se'ls portaven al castell. Ara aquesta funció la fan els bancs. I tot es paga a través de bancs. Per tant, aquesta és una pedra fonamental al moment de fer el canvi. Els bancs què fan? Els bancs ho cobren dels diners de la compta dels clients, ho ingressen a la compta que té el Banc Central. De fet, no és ni una compta d'Hisenda, és una compta del Tresor Públic. I amb aquests calés es paguen els pressupostos públics, les despeses públiques. Després, com els gasten, ja és un altre tema, que aquí ja no és objecte d'aquesta xerrada. Però van aquí. Què fa l'administració d'Hisenda? Aquesta AEAT. Purament fa una activitat de control. No cobren diners. Els diners es cobren a través de les empreses i van a parar directament al banc. Queda clar el sistema?
Ja sabeu que no pagueu impostos, sinó que se'ls fan pagar. Quina és la situació que tenim actualment, vist aquest sistema? És un sistema que funciona per autoliquidació, i això també és un altre concepte important al moment de fer el canvi. Quan una empresa, quan l'Ajuntament, agafa la retenció de tots els seus treballadors, qui ha de fer el càlcul és l'Ajuntament. L'Ajuntament, qualsevol empresa, per posar un exemple. Qui ha de fer el model, l'imprès, és l'Ajuntament. Qui ha de portar aquest imprès al banc és l'Ajuntament. I tota la gestió es fa a través de les pròpies empreses, etc. És un sistema d'autoliquidació. Vosaltres feu la declaració de la renda, que no deixeu un cap mas, és a dir, el que ja m'heu tret, el que hauria de pagar, fem una diferència, si he de pagar o no heu de tornar. L'heu de fer vosaltres. Qui ha de fer l'impreso, vosaltres. Que a mi com a gestor ja em va bé, A veure, perquè així és com que no la majoria de gent ho sap fer, venen els gestors i ho fem vosaltres, ja està bé, Jo això tampoc calco que a mi, va. Però en realitat, fixeu-vos que qui cobra són els bancs a través de les empreses i qui ha de fer tota la paperassa són les empreses. Sabeu què és l'Hisenda a Catalunya? Els bancs i les empreses. I això és important de tenir en compte. Per què hi ha aquest sistema? Hi ha altres sistemes, evidentment, De fet, aquest sistema no és el majoritari al món. El sistema normal és, per exemple, el que tenim aquí amb el rebut de l'IBI. Nosaltres no fem una declaració de l'IBI a l'Ajuntament sobre la nostra casa. Ja hi ha un cadastre, ja hi ha uns valors, es fan uns càlculs i la Diputació de Barcelona, en el nostre cas, ens envia un rebut a casa. Ja ens envien el rebut fet. No hem de posar nosaltres les dades com en el cas de la declaració de la renda. És el sistema de declaració normal. Tu entregues les dades que hagis d'entregar, per exemple, en el cas del cadastre, poden fer una revisió cadastral de la teva finca, quants metres tens, etc. Però ells es dediquen a calcular tot l'impost. Amb això hi ha una diferència important respecte a l'autoliquidació, que és que si t'equivoques, pagues. En aquest cas, com que qui fa el càlcul és la pròpia administració, no tens ni el cost de gestió, i si s'equivoquen, s'equivoquen ells. En tot cas, t'enviaran una complementària, però ja no et poden sancionar, s'han equivocat ells al fer el càlcul. Per què tenim aquí un sistema d'autoliquidació? Veig que algú aquí té canes i de més, potser recorda abans de l'any 78 quan anaven els impostos a Espanya. No hi havia impostos. Era un sistema autàrquic en el qual el nivell d'impostos era molt baix, el 10% del PIB. No hi havia declaració de renda, hi havia un impost per allà similar, però no hi havia aquest impost de la renda general que hi ha per a les persones, hi havia un impost sobre el consum, que no té res a veure amb aquest IVA, etc. Sí? L'estat espanyol l'any 78 es troba en un estat que no té estat del benestar, no té pràcticament cobertures i té molts pocs ingressos. I per tant han de muntar una hisenda moderna que no existia per poder obtenir tots aquests ingressos i ho han de fer ja. Si jo no tinc gent per poder-ho fer, no tinc una estructura per poder-ho fer, què he de fer? Intentar que la gent s'ho faci. I per tant, què va optar l'administració d'Hisenda espanyola a finals dels 70, començaments dels 80? Per muntar un sistema de liquidació que sigui el propi contribuent que faci la liquidació i m'ho porti. I jo ja ho revisaré o no. T'amenaço que durant 4 anys ho puc revisar. Fes-ho bé. Però no vol dir que ho hagi de revisar. De fet, la majoria de les persones que són de la renta no revisen. L'ordinador comprova que les dades siguin més o menys correctes, però si heu ficat en una cosa d'amagatotis, si no ho comproven, no ho comproven. No em digueu que no heu fet mai una cosa rara i ja han passat els 4 anys i mira, veus, m'he salvat. Tot això es va haver de fer perquè simplement no hi havia temps material de formar tot el personal necessari. De forma que aquest és el sistema que ha quedat. Actualment l'administració d'Hisenda té a tot Espanya 27.000 persones. Pensem que l'administració d'Hisenda alemana en té 110.000. Alemanya és el doble aproximadament d'habitants, té més percentatge de PIB per habitant, per tant, lògicament hauria de ser més o menys la meitat.
estem molt per sota. Per tant, és un sistema en el qual hi ha molt poc personal. En aquí el Joan Iglesias, que és l'assessor de la Generalitat pel tema de l'administració d'Hisenda catalana, i de fet és l'autor material del llibre blanc en el capítol segon, el llibre segon que parla sobre l'administració d'Hisenda catalana, posa un exemple molt clar. O sigui, la gent veu Hisenda com si fos Goliat. O sigui, quan ve Hisenda i et fa una inspecció, ostres, cau tot el pes de la llei. De fet, quan rebem una carteta d'Hisenda a casa, ostres, jo no sé vosaltres, jo sóc assessor fiscal, en veig moltes cada dia, però si la rebo jo a casa amb el meu nom, m'acollono com els meus clients. D'acord? Però 27.000 persones contra tots els milions de contribuents que hi ha a Espanya és un Goliat que està perseguint bandades i bandades d'ocells. L'ocell que agafa el matxaca viu, però la majoria s'escapa. La immensa majoria s'escapa del control, perquè hi ha un poc personal. Per avançar amb el tema, el que vam fer a continuació va ser el següent. Com que no tenim gaire personal i per tant l'activitat de control és complicada, hi ha una alternativa per poder fer una activitat de control, que és a través d'un bon sistema informàtic. I de fet, si avui dia aneu preguntant, semblaria ser que la Hisenda espanyola és modèlica perquè té un sistema informàtic de l'hòstia i no sé què i no sé quantos. Això als anys 80, quan ho van implementar, a finals dels 80, començaments dels 90, a l'època era ministre d'Hisenda un altre amic nostre que es diu Pepe Borrell, també ha fet un llibre i unes coses, i que som uns quantistes, i bueno. Aquest senyor, a part de tractar-nos de delinqüents fiscals a tots, quan era ministre d'Hisenda, va muntar un sistema informàtic en el qual, què va fer? Com que no tinc personal per revisar, què faig? Demano a tothom dades de tot tipus i el que faig és llavors creuar-les de forma que, per exemple, l'empresa m'ha de dir que t'ha pagat en nòmines, perquè després quan tu em facis la declaració de la renda comprovi si la xifra que tu em poses a la casella no sé què coincideix amb la declaració que m'ha fet l'empresa a la casella no sé quantos. I si no coincideix, calça't, calça't. Tot aquest sistema informàtic és impressionant. De fet, tenen l'ordinador més gran d'Espanya. De fet, en tenen dos, en llocs secrets. Un està en un soterrani de Madrid i l'altre està en un centre de càlcul a Ávila. Però són llocs secrets, no... Perquè si els petes tots dos, ho fa còpia de l'altre, si els petessis els dos, totes les dades se'n van. Us faríeu creus de les dades que Hisenda té de nosaltres. És el gran hermano. Sabeu que saben el consum de quilowatts que teniu a casa? Mentre això els hi passa. De forma que vosaltres dieu, no, aquella casa no està llogada, la tinc allà desocupada, no té activitat, vaig de tant en tant a fregar i ja està. I s'entén que aquell taller, que aquella casa la teniu llogada perquè té no sé quant consum elèctric que no correspon a una casa tancada. Podria creuar aquestes dades. Imagineu-ho. Un altre factor important és que ells tot això ho han concentrat en un únic organisme. Això tampoc és massa habitual. És a dir, pràcticament tota la gestió, inspecció, comprovació, inclús vies de recurs, estan dintre del propi organisme de l'Hisenda, de l'Agència Espanyola d'Administracions Tributàries. Generalment, la major part dels països occidentals, això està dividit, és a dir, el cost de gestió és diferent de l'organisme que inspecciona, justament per evitar connivències entre ells. I és un sistema profundament repressor. A que no sabíeu això de les dades dels quilowatts? Com aquestes moltes. Però és que si aneu a Hisenda i els hi demaneu, us diran que no us les pensen donar. Són les vostres dades. Hi ha una llei a Espanya que es diu Ley de Protección de Datos, que l'Assemblea ens la treuen cada dia 3 vegades i no la compleixen, perquè jo tinc com a client, entre cometes, el dret per aquesta llei d'anar a qualsevol organisme i demanar-li quines dades té meves. No me les volen donar. I em diu que la Ley General Tributària, article 50.p, que no tenen cap obligació de subministrar-me les dades. Per què? Perquè així se'n poden reprimir. Perquè si m'equivoco la meva declaració de la renta i on poso salari m'equivoco, com que ells ho comprovaran, poden venir i castigar-me. Sí, ens envien a l'esborrany amb 4 dades, que són les que ja ens han retingut, dades que teòricament ja coneixem nosaltres. Però tota la resta de dades no. I això les empreses ho sabeu molt bé.
perquè hi ha les dades de qui ha venut, a qui ha comprat per més de 3.000 euros, una muntanya de declaracions estadístiques. L'ordinador que fa és creuar-les i si t'has equivocat en alguna cosa, multa. I si els demanes la dada, no te la dono. Per tant, és un sistema que cada vegada més es basa en la repressió, en la por. Per què la por? Perquè el Goliat té por. Són 27.000 persones que no poden abastar tots els milions de contribuents que hi ha a Espanya. I com que té por que els hi amaguem la informació, que els defraudem, per això aquesta activitat tan repressora. Aquesta és la situació actual. Per això, quan parlem d'Hisenda, a tots ens agafa el canguell, realment. Recordeu l'eslògan que hi havia a l'època del Pepe Borrell sobre Hisenda, els anuncis que feia? Hisenda somos todos. Avui dia creieu que Hisenda somos todos? Sí, han convertit un eslògan que va fer furor fa 25 anys i l'han invertit. A Hisenda són ells i ells estan contra nosaltres, que som el contribuent. Per això, aquest amic nostre, que és el Pepe Borrell, en la seva època, quan va muntar tot aquest sistema informàtic i de més, ja va iniciar aquesta via de confrontació. Som nosaltres contra Hisenda, quan hauria de ser que nosaltres paguem Hisenda per poder pagar els serveis públics que tenim. No som el contrari. Amb aquest sistema, què ens ha comportat llavors? I això no té gaire a veure amb la independència, té gaire a veure amb un estat del benestar. M'explico? És a dir, si Hisenda podria funcionar perfectament, Hisenda espanyola, i probablement voldríem ser independents. Això no té a veure. Però és que aquí es solapen dos problemes. El problema de la independència, amb què a més no funciona. I per tant, el que no podem fer és copiar aquest sistema. El primer problema que té és l'alta defraudació que hi ha. Té moltes dades aquest ordinador, sí, moltes dades. Del que té un salari, del que té una pensió, del que té els diners al banc, del que té una casa en nom seu, del que ha matriculat un cotxe en nom seu. I si jo cobro un bé? Qui li diu dades més, si senten? No en té cap. I com que no té gent per perseguir-me, perquè això tenim una alta defraudació fiscal. No perquè aquella persona, aquell petit autònom, fica aquella factureta de l'ordinador que li ha comprat pel seu fill a l'escola, el fica com a despesa d'empresa, això és defraudació fiscal. Sí, clar, això és defraudació fiscal, però això és una part molt petita. La part gran és la quantitat d'economia submergida. Dades del propi Ministeri. A veure si les trobo. La defraudació a Espanya, segons dades del propi Ministeri, estaria entre els 200 i els 250.000 milions del PIB. El PIB és una dada que tothom va traient i també és. És el que produïm tots. A Espanya el que produïm tots aproximadament seria un bilió d'euros, un bilió espanyol, no un bilió americà. Sí, un milió de milions d'euros. A Catalunya serien alguna més de 200.000 milions. És a dir, que tot el que produïm els catalans és com si no es declarés. Tot. Estem entre el 20 i el 25% de venda als anys. Segons l'Associació de Tècnics Tributaris, és a dir, els propis treballadors d'Hisenda, de fet seria superior, seria el 27% segons el seu últim informe. Sabeu quan és als països normals de l'OCDE? El que ells en diuen el gap fiscal, és a dir, és la diferència entre el nivell d'impostos per llei que tens i els impostos reals que recaudes. Si tu dius que el teu nivell impositiu és del 25% sobre aquest bilió, hauria de recaudar 250.000 milions. Si et recaudo 200.000, me falten 50.000. Suècia fa 10 anys, Suècia, veus que la gent paga i que ha estat al benestar, uf, aquest sí, ha estat al benestar a tope i tal. Es van horroritzar quan van fer un estudi i van veure que hi havia un 6% de frau fiscal. I van prendre tota una sèrie de mesures que els va reduir aquest frau fiscal al 2%. Sempre hi ha la gent que no paga, sempre hi ha el defraudador professional. Igual que sempre hi ha la persona que contínuament viola les normes de trànsit i va córrer més del que està permès.
però immensa majoria de gent corrent fins al màxim de les normes de trànsit. Un dia ens passem i aquell dia ens fot pillar rada, mala sort. Però la majoria de persones són complidores. En aquí estem al 25%. Quines mesures té el Ministeri per acabar amb aquest frau fiscal? Algú la sap? Perseguir-vos a vosaltres. Clar, amb una estructura en la qual no tinc personal i tot depèn de les dades que a mi em subministren, si el frau fiscal està en les dades que no em subministren, jo no puc enviar un inspector de realitat a la gent, et diuen. De fet, tenim un ministre d'Economia, un altre amic nostre, el senyor Montoro, que va pujar l'IVA del 18 al 21%. Recordeu? Bé, no, cultural del 4 al 21, però bé, aquest dia és un altre tema. Sabeu què va dir quan va pujar l'IVA del 18 al 21%? Recordeu? Hi havia molt de frau, l'IVA. Com que hi havia molt de frau, s'ha de pujar l'IVA. Perquè vull un ministre d'Hisenda. Què ha de fer un ministre d'Hisenda? Recordem que Hisenda és qui ha de recaptar els diners, no qui gasta. Per això hi ha el Ministeri de Sanitat, d'Educació, etc. És a dir, el ministre d'Hisenda només té una única funció, que és del pressupost que han aprovat el Parlament corresponent, ha d'executar el capítol d'ingressos i aconseguir aquells diners que estan pressupostats. I aquest senyor reconeix que és incapaç de fer-ho. Incapaç de fer-ho a nivells del 25% oficials. Perdona, si tu m'estàs dient que ets un inútil, el primer que has d'haver és dimitir. D'acord? Aquí a vegades la gent diu, però és que aquí som d'aquestes maneres, tothom mira de no pagar impostos i tal. I clar, això és normal. És que som un país llatí. Som un país mediterrani. I home, no sé, jo vaig anar a la universitat, vaig tenir aquesta sort, he estudiat fiscalitat, i jo no he vist cap manual que posi que els països mediterranis, per ser mediterranis, s'han de pagar menys impostos. Per cert, no he vist enlloc que en cap país la gent estigui contenta de pagar impostos. Hi ha altres models, als Estats Units, per exemple, com un assessor fiscal li faci pagar un dòlar de més al seu client, sabeu què li passa? Que el client me l'expedienta. Allà no volen pagar ni un dòlar de més. Ara això sí, si el veí paga un dòlar de menys, és el pitjor de tota la societat. Allà, si s'han de pagar 4, paguen 4. Ni 5 ni 3, 4. Ningú vol pagar de més i ningú paga de gust. És evident, també per obligació. Si no tinguéssim l'obligació, no pagaríem. Però aquesta qüestió cultural és falsa. Certament som així, sí, és evident que som més laxes en l'aplicació de les normes, però és una qüestió purament educacional. Què fa el director general de trànsit quan dona les dades al seu informe? De què parla? Quin és l'indicador quan el director general de trànsit surt i diu aquest any? Els morts. Quina és la preocupació per un director general de trànsit? Home, doncs no hi hagi morts a les carreteres ni ferits, que no hi hagi accidents. Per tant, quan ha de donar comptes de la seva activitat, de què dona comptes? De que ha pujat o baixat la sinistralitat. Què fa el ministre d'Hisenda quan dona comptes? Diu si ha pujat o baixat el frau, que és la seva feina, cobrar tots els impostos que el Parlament diu que s'han de cobrar. Heu sentit mai el ministre d'Hisenda dir que ha baixat el frau o ha pujat el frau o... Diu les multes que han cobrat. I a més se n'alegren que cada any són més. És a dir, surt el ministre i diu este año hemos cobrado más sanciones que el año pasado un 10% más i fa aquella cara, que. Ostres, això és un fracàs. Perquè se suposa que la teva feina consisteix en que la gent pagui. I per tant, si hi ha més multes, vol dir que estàs fent el contrari de la feina que has de fer, que és aconseguir que la gent pagui. És un indicador negatiu, no positiu. I per tant, mentre tinguem aquesta concepció mental que té l'estat espanyol, evidentment hi ha una frau fiscal. El pagament d'impostos és exactament el mateix que els accidents de trànsit. I és una qüestió purament educacional. I això també tinguem-ho molt clar a la república que volem. Hi ha molts exemples. Alguns tenim bastantes canes. Recordeu que anàvem sense cinturó de seguretat?
Avui us poseu el cinturó de seguretat perquè hi ha una llei que diu que us treuen punts? O us poseu el cinturó de seguretat automàticament? Ojo, que és obligatori, eh? Que si no us poseu el cinturó de seguretat hi ha multa i a més els treuen punts. Però hem entès la necessitat i de fet ja la majoria de nosaltres de forma automàtica és que ni pensem. Ens el posem automàticament sense ni pensar. O recordeu la llei del tabac? Té 10 anys aquesta llei. Abans a qualsevol restaurant, bar i demés, que anar allà al mig tothom fumava. Va posar aquesta llei, o això va en contra de la nostra cultura. I... hi ha algun problema que la gent no fumi als restaurants? Perquè i alerta, que hi ha multes, eh, també, és una llei coercitiva, hi ha multes, i és una obligació legal, eh? Però no fumem. Ja no puc parlar en aquest cas en primera persona, perquè no fumo. Però la gent que fuma surt fora. No ho fa per por que li posin una multa, ho fa simplement per educació. Per tant, aquí hi ha un factor educacional molt important amb el tema de la defraudació fiscal. És fals que nosaltres, com a poble mediterrani, haguem de tenir un alt nivell de defraudació fiscal per se. És culpa del sistema, de com està muntat aquest sistema i com està muntada l'educació de la gent. I un altre factor important que és la transparència, és a dir, si sabem on van a parar els nostres calés, pagarem amb menys disgust. El problema d'ara és que sabem que els diners a saber on van a parar. Després hi ha un altre problema important en aquest sistema, que no és equitatiu. La major part dels impostos els suporteu vosaltres, amb els salaris, les pensions, és les rentes del treball, la gent que treballa, és la gent que paga més impostos. Bueno, ara ens els han baixat, eh? Mig punt, em sembla. Jo aquest mes vaig cobrar, no sé si eren 3 euros més en la nòmina, vull dir, bé, ja veu que la reactivació econòmica està llegant a Espanya. I tal, ens han baixat els impostos més de pujar-nos els, no sé quan, fa 2 anys. I també paguem molt per l'IVA, especialment la gent amb rentes més baixes. Perquè clar, hi ha molt baix, 21%. I coses de necessitats bàsiques, com els productes d'higiene femenina. Vull dir, ja no parlo de la cultura. I per tant, la gent que té menys rentes, la gent que passa més just, i que per tant es gasta tota la seva renda, aquella pensió petita que tenen, en pagar el menjar, i pagar la llum, i pagar l'aigua, s'ho gasten més d'un 21%, s'ho gasten en impostos. La gent que té capacitat d'estalvi, la gent que pot gastar més i té més capacitat d'ingressos, proporcionalment paga menys IVA. Per tant, és un sistema que no és equitatiu i això és un problema de legislació. Com que tenim un frau fiscal molt important, hem d'anar a buscar on podem obtenir la font dels ingressos, que és la gent que declara. I per tant, per això tenim una pressió fiscal molt forta sobre les rentes del treball. És un sistema que és ineficient, perquè no respon a les necessitats d'un país modern. I a més és un sistema que té una conflictivitat molt alta. És evident, si és coercitiu, si és repressor, nosaltres ens rebel·lem contra aquest sistema. La moda d'Hisenda en els darrers anys, com que estaven calés per on te fos, és fer inspeccions per qualsevol cosa. I qualsevol petit error, sanció. I les sancions, a més, sense motivació. I ens en fem uns farts de fer recursos. Que a veure, que a mi com a gestor ja m'està molt bé fer recursos, que cobro per això, ja està bé, a veure. Però bueno, això si podem canviar també millor, eh? Prefereixo fer declaracions que no recursos. Alemanya té un 10% de recursos que Espanya. 10%, són el doble de contribuents, 10%. Per tant, vol dir que estem aplicant malament el sistema, si hi ha tanta conflictivitat entre els contribuents i l'administració d'Hisenda. El panorama, com veieu, no es passa maco, eh? Hi ha solucions? Sí. Hi ha altres alternatives. I de fet són les que exposa el llibre 2 del llibre blanc sobre la transició nacional, que bàsicament és fet d'un estudi fruit d'uns quants anys i de mirar altres models. Un d'important és el que estan fent tots els països avançats. Abans us he dit, Suècia tenia un 6% de defraudació fiscal. Un 6%, eh? Terrible. I ho van baixar al 2. Ho van baixar al 2, fotent multes? No. Ho van baixar al 2 donant incentius al compliment.
Aquí passa al revés. Què passa si us oblideu el dia 30 de juny d'anar a pagar la declaració de la renta i aneu el dia 1 de juliol? 5% de recargo, de demora i 5% per un dia, eh? Vull dir, compteu l'interès anual, és d'usura. Escolta'm, en aquí només hi ha el pal, no hi ha la pastanaga. Només és, si tu no compleixes, te la fotré. Però i si compleixo? Ah, no. Aquí, com que ja està la teva obligació, res. Però, escolteu, i el Suez el que van fer va dir, escolteu, hi ha empreses que fan compliments voluntaris. Anem a premiar-les d'alguna manera. I no estem parlant de rebaixar-los els impostos, que també. De fet, què fa l'assegurança del vostre cotxe? Si no teniu mai sinistres, teniu una rebaixa, oi? Si una empresa paga sempre els seus impostos, passa auditories fiscals i no té mai cap problema, és una bona complidora, per què no hauria de tenir un premi? A part dels premis econòmics, també hi ha un premi social, perquè pagar els impostos, a part d'una obligació legal, ha de ser un bé comú, perquè serveix per mantenir l'estat del benestar que tots volem. I per tant, aquelles empreses, aquells contribuents, aquelles persones que contribueixen de forma més eficient, han de tenir també un premi. Heu sentit parlar de la responsabilitat social corporativa i aquestes coses que han estat tan de moda a les empreses, que és dir que l'empresa està auditada de que té una responsabilitat, per exemple, sobre el medi ambient, per exemple, sobre la conciliació de la vida familiar i laboral, i es fa una certificació i diu, mira, aquesta empresa està molt bé treballant-hi perquè, per exemple, té programes per poder adaptar la vida familiar i laboral dels seus treballadors. I la gent diu, mira, aquesta empresa és bona. El mateix pel tema fiscal. Mira, aquesta empresa ha estat auditada i tal, i compleix perfectament les seves obligacions tributàries. Aquesta certificació, les empreses sueques te la fiquen pel davant, com te la fiquen la de respecte al medi ambient o la de respecte a la conciliació de la vida familiar. Tot això es pot fer i millora molt la gestió de les empreses. Un altre tema important és la reducció de costos que tenim els contribuents. Aquí el contribuent ho ha de fer tot i no té cap ajuda per part de l'administració. Bueno, si fan els programes d'ajuda del padre, que si algú se l'instal·la i el comença a mirar, jo a vegades em perdo, eh? I sóc assessor fiscal. Però bé, el padre aquest és el programa d'ajuda. Però bàsicament vol dir que totes les obligacions les han de fer els propis contribuents, amb uns costos importants. Ara, per exemple, les darreres és que som els embarcadors oficials. Totes les empreses, ajuntaments i demés que tenen nòmines, si un treballador té un diner pel motiu que sigui d'una multa de trànsit a Lleó, li embarca la nòmina, li diuen al senyor ajuntament, escolti, m'embarca-li 60 euros, saps de què? Per no sé què. I l'ajuntament ha fet tot el tràmit de treure-li de la nòmina, d'anar a fer un ingrés al banc, que si li fas a transferència sol encara et cobren comissió, i tot plegat. Informar Hisenda que ho has fet i com ho has fet. Tot aquest tràmit administratiu li estem donant a les empreses i a les administracions, i no pot ser. Tema bàsic i fonamental. Abans us ho he dit, tenen molta informació vostra, si aneu i la demaneu, no us la donen. Escolti, jo abans de fer la meva declaració vull saber quina informació té vostè meva. No per veure què té ell així no declarant, no, al revés. Per veure que no em deixi res, per veure que tot coincideixi, que aquell client diu que jo li he venut per tant. Home, doncs anem a mirar, perquè hosti, a mi no em surt la mateixa dada, llavors que no contagiar amb el client, a veure qui s'ha equivocat. I ho puguem arreglar abans de declarar. I per tant, primer, l'administració no té que perseguir-nos ni comprovar per res. I segon, jo no tinc la possibilitat de la sanció. Accés a la pròpia informació, però de veritat, no el borrador aquest que us envia. Un altre punt fonamental, que això està passant en la major part dels països. Els intermediaris fiscals, que és un nom escarós que ens han posat en el llibre de transició nacional, els assessors, gestors, advocats i demés, intermediaris fiscals. Qui fa la feina aquí? Clarament, la feina la fan les grans empreses, administracions i demés, la fan els seus departaments. Petites empreses, mitjanes, autònoms, ho porten el gestor. Som aquests intermediaris fiscals. Jo, si vaig a Hisenda, sóc l'enemic d'Hisenda. Jo he estat.
diverses reunions i dinant amb el Joan Iglesias, aquest havia estat inspector d'Hisenda, i clar, deia, no sé, Joan, és que sempre hem estat als costats diferents de la taula, quan en realitat no és així, perquè tots dos perseguim exactament el mateix, que és ajudar la gent a fer el compliment voluntari de les seves obligacions. Per què estem enfrontats des de l'època del senyor Pepe Borrell? El que hem de fer és ajudar-nos a través dels propis intermediaris fiscals. Com? Hi ha moltes maneres. A Anglaterra, per exemple, hi ha un carnet, hi ha una certificació. A Espanya, per poder fer aquesta professió, teòricament t'has de col·legiar. Hi ha molt intrusisme professional. Jo pago la quota al meu col·legi, Col·legi d'Economistes de Catalunya. Algú em revisa la feina que faig? Algú revisa que jo tingui la formació adequada perquè cada any canvien les normes i, per tant, per poder aplicar correctament jo he d'estar-me formant cada any? No. A Anglaterra hi ha un carnet que revisen els col·legis professionals i la persona que fa una professió ha de passar unes formacions obligatòries cada any, unes hores de formació, hi ha un codi de bones praxis, que aquí està per escrit, jo una vegada el vaig veure allà al col·legi, però no, mai l'he aplicat enlloc. Sí que aplico bones praxis, vull dir, però allà, si un client té un problema, va al col·legi i es queixa, ja poden retirar la licència. Si tu fas una declaració expressament malament, com passa aquí amb alguns despatxos que es dediquen a fer tècniques de defraudació per aquests grans clients, aquest despatx queda automàticament fora de la possibilitat de treballar. Aquí no passa. Per tant, podem treballar molt amb el tema dels intermediaris fiscals. Fer un autèntic tractament sobre l'economia submergida. I després, legislar sobre el delicte fiscal. El delicte fiscal a Espanya és una broma. Sabeu què és delicte fiscal a Espanya? Qualsevol cosa, si això representa una quota de més de 120.000 euros. Si és per sota, pots robar el que vulguis, que no és delicte. Si és per sobre i t'equivoques en una declaració, és delicte. Anem a veure. Si jo amago factures, faig factures falses, per valor de 80.000 euros d'IVA, sí, em caurà una multa, però no és delicte. He fabricat factures per no pagar Hisenda, Hisenda somos todos, 80.000 euros. No és delicte. Molt bé. Jo som una empresa que ho declaro tot, 100%. El que passa és que això ho declaro en un capítol perquè jo crec que ho he declarat en aquest capítol. Però una inspecció d'Hisenda, parlem, no, no, mira, és que això no hauria d'anar en aquest capítol, va en aquest altre, i per tant hi ha una diferència sobre la tributació, que és l'inspecció d'Hisenda, per cert, sobre l'Assemblea Nacional Catalana, la que defraudava 1,5 milions d'euros, i l'inspecció d'Hisenda diu, no, això ho heu declarat tot. Doncs si això supera 120.000 euros, és un delicte. El senyor Messi està encausat per delicte fiscal per fer una cosa que en qualsevol altre país del món no seria delicte, que és una diferència de criteri de com s'han de declarar determinades coses. No que no les hagi declarat, sinó com. Per tant, mentre hi hagi aquesta designació sobre el delicte fiscal, jo puc robar fins a 119.999 euros sense cap problema. Per si m'enxapa, només és una multa econòmica, no tinc calés, no pago i s'ha acabat. I monto una altra empresa. Si he d'anar a la presó no ho pensaria. Per tant, és evident que hem de legislar també sobre el tema del delicte fiscal. Abans, i això també és un model del propi Joan Iglesias, que és molt il·lustratiu de com funciona aquesta activitat coercitiva d'Hisenda. Ell diu que hi ha quatre tipus de contribuents. El pagador que no es pot escapar. No li diu ben bé així, però per entendre'ns. Per exemple, el senyor pensionista, que tots els ingressos que rep és d'una pensió que li paga el propi estat. Ja tindràs quemades aquí. I que quan va pagar, doncs el que pot pagar ell, bàsicament, doncs és la llum, l'aigua, que jo sàpiga que no es llaman factures oficials. Per tant, capacitat de defraudar d'aquest senyor? Zero. El pagador que no es pot escapar. Hi ha un altre segon contribuent, que és el contribuent que declara, a veure si em puc escapar una miqueta, eh? Petit autònom, que fa la petita trampeta,
fiquem això d'aquesta manera la renta, que si es paguem menys, no posis la plaça de pàrquing, Marcel, que si no em fan pagar 100 euros. No posem la plaça de pàrquing. Aquest és el petit defraudador. Bàsicament ho declara tot, però sempre pot haver-hi petites diferències. Després ve el tercer, que és l'economia submergida, el que no declara res, la persona que està en negre. I finalment hi ha un quart grup, que és el delinqüent, que és aquell que munta tota una trama, jo n'he vistes, per poder defraudar Hisenda, amb empreses pantalles, factures falses, mètodes, n'hi ha expedients els que vulgueu. De fet, per cert, a l'època del Borrell, el seu delegat especial de l'Agència Tributària a Catalunya està a la presó per això. O sigui, imagineu quin nivell tenia. Llavors, sobre qui penseu que va la inspecció d'Hisenda? Sobre el segon? L'autònom, que defrauda una miqueta, i si li pillen aquella factureta que no és massa correcta, és el punta. A vegades em van contra el primer, bo, perquè clar, pobre no pot defraudar massa, però vaja, algunes inspeccions també hem vist. Contra el tercer i el quart van? No. No hi ha recursos, no hi ha informació, no es va mai. I la resposta que tens quan els hi dius, et diuen, és que no tenim gent per perseguir el palet aquell que va a casa de la tieta no sé què a fer-li el bany i li fan negre. I el palet aquell està sense pagar autònoms, no està donant d'alta hisenda, que no tingui gent per posar-lo al darrere, ja ho entenc, però no hi ha cap mesura per perseguir-los, aquesta és la bossa de frau principal. Aquesta, perdoneu, i la més gran de totes, que són totes aquestes grans corporacions i grans empreses que tenen totes seus en paraïsos fiscals. I aquí també hi ha la voluntat política no perseguir-los, perquè tenen a quatre inspectors, quatre, per perseguir tota aquesta gent. El senyor Lacasa, el senyor Banc Sabadell, tots tenen seus a paraïsos fiscals. Jo no sé quins grans negocis fan a Panamà, a les Illes Caimán o a les Illes del Canal. Les Illes del Canal, no sé si ho sabeu, són dues illes angleses, que són paraïs fiscal, al costat de França, que tenen 4.000 habitants en total. Hi ha una caseta, caseta vol dir una caseta, eh? És una caseta com si fos la caseta de guardar les eines del jardí, 20 metres quadrats de la caseta. A la porta hi ha 300 plaques d'empreses. Allà està el Banco Bilbao Vizcaya, per cert. Home, això que no és cap oficina. Per què ho tenen? Per poder defraudar impostos. Defraudar legalment. Enginyeria fiscal, en diuen d'això. Quan ets baix, estàs treballant en negro. Quan ets als alts, ets enginyeria fiscal. Llavors, tenen quatre persones per perseguir tot això. Per tant, fixeu-vos que tota la pressió va sempre sobre els mateixos. Llavors, per poder canviar tot això, si volem muntar un nou model d'agència tributària i que sigui eficient i que respongui a les necessitats que tindrem com a república, què hauríem de fer? Això està tret, repeteixo, del llibre segon del llibre blanc de la transició nacional. Hi ha d'haver una cooperació entre el sector públic i el sector privat. Sector públic, l'administració, sector privat, gestors, empreses, és a dir, treballem tots amb el mateix vaixell, tots volem el mateix. Pagar el menys possible, que tothom pagui. Ha de ser un sistema que tingui transparència. Actualment obtenir les dades és molt complicat, ningú sap on van els impostos. Ah sí, per cert, no sé si heu fet la declaració de renta aquest any, l'heu presentada per internet, heu vist la broma aquesta al final, us fotien una gràfica, un d'aquests cercles, una pastilleta, esto ha ido a pensiones, esto ha ido no sé què, no, jo no vull saber això. Jo vull saber exactament com s'han gastat els calés, en quins capítols s'han gastat els calés i per què s'han gastat en aquests capítols i com han anat. Aquesta informació és molt complicada d'obtenir. I en una època on tenim internet, pàgines web i demés, seria molt més senzill. Ha de ser un sistema professional amb vocació de servei. Vocació de servei vol dir no reprimir, sinó ajudar. I ha de ser un sistema que sigui eficient. Eficient per evitar el frau fiscal, eficient per poder recaptar aquells impostos que el Parlament de Catalunya digui que s'han de recaptar. Ha de tenir empleats públics especialitzats. I quan dic això, no ho diem de broma,
d'aquests 27.000 funcionaris, d'inspectors, n'hi ha 4.000. O sigui, en realitat, la gent que pot dedicar-se a perseguir el frau són només 4.000 persones de tot Espanya. Per cert, 1.000 a Catalunya. 25%. Recordeu, 16% de la població, 20% del PIB, 25% d'inspectors. Rol es la comunidad autónoma donde más inspecciones se hacen al año. Claro, somos malos. ¿Eh? Amb només 4.000 persones especialitzades, i la majoria d'aquesta gent, a més els que jo crec són bons i especialitzats, no n'hi ha suficient. Ha de ser un sistema que tingui seguretat jurídica i reducció de la conflictivitat. Actualment tot és conflicte. Tot és conflicte perquè la norma s'interpreta de diferents maneres. Algú d'aquí és administració d'alguna societat, és un administrador d'alguna societat? No podem aixecar la mà, eh? Avui a mi em ve gent de fora i em pregunten com hem de retribuir, com hem de pagar els administradors de les societats. I els he dit, no ho sé. Com que no ho saps? No ho sé. No ho sé, perquè no sé si va amb una nòmina, si va amb aquest tipus de retenció, va amb aquest altre, o has de fer una factura, o no sé què, perquè les instruccions me la van canviant contínuament. I com que me la canvien contínuament i no s'aclaren de com he de pagar un administrador d'una empresa, jo crec que t'ho he de pagar així, perquè és com vam decidir en el Col·legi d'Economistes, però si hi ha una inspecció no puc assegurar que no ens, no ens posi una sanció. Aquí no hi ha seguretat jurídica. La seguretat jurídica és que si jo vull complir, compleixo. I no tinc res a tema. A Espanya no. A Espanya pagues els impostos i, bueno, i depèn després de l'inspector que et vingui, que igualment et posi un multó, no? Depèn del que es cregui, no es cregui, o es deixi de creure. I aquest sistema no pot ser. Cada persona que compleix no ha de tenir cap por si està complint. Ha de ser un sistema que tingui eficàcia contra el frau, perquè ja veiem que aquí no n'hi ha. I sobretot, i per mi fonamental, tractar el contribuent com a un client. No som l'enemic d'Hisenda. Nosaltres volem complir per poder mantenir l'estat del benestar. I per tant, ens ha de tractar com el que som, com el seu client. I per tant, ens ha d'ajudar a complir les nostres obligacions. Hem d'anar a l'Hisenda sense por. Encara de disgust perquè no ens agrada pagar impostos. Sí, però no por. I avui dia, quan vas a Hisenda, aquests mostradors, ara t'has d'esperar a la sala, t'avisaran per un número, passen allà, tot peu dret, l'altre darrere el mostrador, sempre et falta un paper, sempre et falta no sé què. No ets el client, vaja, jo almenys no em sento tractat com un client, precisament. Què preveu el model d'estructura? Bàsicament això, molt ràpidament. Una agència tributària catalana, aquí no es diferencia entre el que és la gestió pròpia dels impostos i el compliment dels formularis, etc., de la inspecció. Per mi s'hauria de separar una cosa de l'altra. Un Consell Fiscal de Catalunya, un Institut d'Estudis Tributaris, una Direcció General de Tributs. Bàsicament, l'Institut fa els estudis, el Consell Fiscal és el que dirigeix. La Direcció General de Tributs, això és un organisme molt important, és qui interpreta les normes. Les lleis fiscals són complicades, perquè la realitat econòmica és complicada. Això aquí i a tot arreu. I per tant, una empresa de Hong Kong que inverteix a Catalunya a través d'una societat holandesa, ostres, no t'ha de pagar els impostos. La realitat és complexa. Per tant, hi ha d'haver algú que interpreti la norma. A Espanya ja tinc resolucions de la Direcció General de Tributs que depèn de la pròpia Hisenda, perquè allà ho tenen tot concentrat, on a la mateixa pregunta donen dues respostes diferents. A Alemanya què fan? Per què tenen el 10%? Perquè la Direcció General de Tributs és a mitges entre l'administració i els col·legis professionals. I per tant, quan arriben a una conclusió de com s'ha d'aplicar una norma, els gestors saben perfectament com s'ha d'aplicar, perquè ho han decidit també ells. I per tant, si algun gestor no l'aplica correctament, llavors sí que t'entra un pal important. Les sancions no són una broma a Alemanya, però tu saps perfectament com has d'aplicar les coses. Si se'ls aplica seguint allò, no tens cap por, cap sanció. La Junta de Tributs a Catalunya, això és el sistema de recursos, que aquí el que ens preveu és que hi hagi un únic organisme on poder recórrer. Ara aquí hi ha
tres organitzacions diferents on es recorre en cas d'un problema amb Hisenda. I per tant, a la pràctica, què significa? Significa que estic fart de veure multes de 200 euros, 300 euros, als quals Hisenda no té raó, que en primera instància, que ja els hi faig gratis als clients, te les desestimen, que has d'anar a segona instància, això ja té més cost, i el client et diu, ostres, esclar, és que Marcel, per pagar-te tu 200 euros, per reclamar-me 200 euros, perquè Hisenda no torna els calés, és hivern. Llavors, ja tenen muntat el sistema perquè d'aquesta manera sancions petites ja saben que no les reclamaran mai. Una junta de tributs que és un organisme que sigui només un el que revisi totes les actuacions que faci l'administració amb els contribuents. Tema fonamental i que no es parla mai massa, les duanes. L'administració d'Hisenda també porta les duanes. Tireu error, s'ha de portar part. Per què s'ha de portar part? Perquè les duanes ja no té la funció que tenia el segle XIX, Espanya mentalment viu el segle XIX, de recaptar los aranceles. Algú sap el que és un arancel? Perquè es veu que ens posaran no sé quants aranceles, perquè com seremos com Albania, estaremos fuera de todo el mundo, nos pondran aranceles. Hòstia, jo vaig estudiar això a Història Econòmica, siglo XIX. El siglo XXI no es cobran arancels. Hòsties, si es podien cobrar arancels, per què no vam posar les importacions a Xina i haguéssim salvat la indústria tèxtil? Perquè hi ha una Organització Mundial del Comerç que, perquè no hi ha indiferències al món, preveu que es pugui haver-hi una llibertat de comerç. I per tant els arancels com a molt és del 1%. Si els productes que més arancel pots posar, 1%. Per tant, les duanes ja no tenen la funció de tant de cobrar els arancels d'entrada dels productes, com purament la de tramitació i revisió de les mercaderies. Un hub tan important com és Catalunya i serà Catalunya en el futur, d'entrada de mercaderies del sud-est asiàtic, d'Índia, de Xina i en el futur de l'est d'Àfrica, que és on estan invertint ara les empreses xineses, la duana ha d'anar ràpida. Aquí han arribat a estar els contenidors parats un mes, perquè si les duanes havien de revisar-ho abans tot. Per tant, l'administració de duanes és molt important perquè justament nosaltres com a Catalunya vivim molt d'això, de poder importar i després aquesta mercaderia enviar-la a Europa. Ha d'anar ràpid. De fet, la major part dels països del món té un gran tràfic de mercaderies, com és Singapur, per exemple, el port de Singapur té una oficina de duanes completament independent que bàsicament està orientat a poder tramitar ràpidament totes les entrades i sortides. I després ja revisaran si falta pagar un arancel o no. Aquí és justament al revés. I finalment, Mossos d'Esquadra. Delicte fiscal. I et dic que legislativament és una broma. A nivell operatiu encara ho és més. Perquè ningú porta el delicte fiscal. Sí, hi ha una unitat de delictes econòmics que porta 30.000 coses. Porta des d'estafes, delictes societaris, que n'hi ha més de 200 en el Codi Penal, i porta el delicte fiscal. No hi ha cap unitat especialitzada de la policia d'Espanya per tractar delicte fiscal. Ah, ho envien a Hisenda. Hisenda l'únic que va és quantificar, perquè, clar, l'estalvo de 120.000 euros, si me passa els 120.000 euros, us puc dir, jo que no surti d'aquí, tots els casos de delicte fiscal que jo he tractat, n'he tractat uns quants, sempre se n'ha sortit lliure la persona pura i simplement perquè no saben tramitar bé la documentació. Hi ha una desunió entre Hisenda i la policia i el jutjat i no hi ha cap que sigui especialista en aquest tema. De forma que sempre trobes alguna via d'escapatòria, algun error que et permeti escapar-te. Això no pot ser. I l'única forma que no pugui ser és que hi hagi una unitat especialitzada només en delictes fiscals. I han de ser, està calculat en el llibre aquest, entre 300 i 400 Mossos d'Esquadra perquè el delicte és policial i per tant han de ser els Mossos que ho persegueixen. A partir d'aquí, xarxa d'oficines, això és molt important ara en el moment de la implementació. Amb la crisi Hisenda, de fet, han anat tancant les oficines i amb el rotllo aquest telemàtico cada vegada hi ha menys oficines Hisenda. El model preveu al revés, que hi hagi, si hem d'ajudar la gent a complir els seus impostos, hi hagi més oficines. De fet, incorporar totes les oficines, que això ja està programat, de la Diputació de Barcelona, Girona, Tarragona, Lleida,
registradors a la propietat, cambres de comerç, perquè si tu has de fer qualsevol tràmit, home, no te n'hagis d'anar lentament dir, puguis anar a l'oficina de la Diputació del Poble i fer-ho. M'explico? El que hem dit abans, els intermediaris fiscals, acord amb ells, això pel moment de la implementació és molt important. Crear el Banc Central de Catalunya, abans hem vist el model de cobraments, on te van a parar els calés és el Banc Central, per tant, necessitem tenir Banc Central per cobrar nosaltres els calés. I el sistema informàtic. Amb una administració així, què costaria, què recaptaria? Aproximadament està calculat entre 70.000 i 80.000 milions. 70.000 milions és el que està recaptant l'administració espanyola, i si és el mínim. El que es podria recaptar sense frau fiscal i a ple rendiment, seguint els tipus que tenim actualment impositius, estaria a prop de 100.000 milions. Poca broma, el 50% del que produïm s'ho portaria a l'Estat. Amb una plantilla d'entre 7.000 i 8.000, actualment són uns 3.500, 3.800 membres, per tant, hem de dotar més gent la plantilla, si volem realment perseguir el frau fiscal, i tindria un cost entre 350 i 500 milions. Surt baratet, per facturar 70.000 milions, que estan a 500, a veure, és una administració que surt baratet, Com s'hauria de fer això? De fet, el llibre blanc preveu dues fases. Fins a la Constitució del nou Estat i a partir de la Constitució del nou Estat. Això és molt... Fins a la Constitució, dotar de recursos, obtenir dades i poder legislar. Bueno, recursos, poqueta cosa es pot fer, perquè tot va parar constitucional, legislar menys. En aquests casos, el que s'ha fet fins ara, real és, a nivell de recursos s'han fet dues peticions de personal per poder captar inspectors qualificats d'Hisenda per la nova Agència Tributària Catalana, que per cert ha tingut un gran èxit. Tinguem en compte que el 70% del personal d'Hisenda que treballa actualment a Catalunya és nascut fora de Catalunya, però la majoria es vol quedar aquí. I amb aquestes peticions de personal el que estan fent és, que no són oposicions, peticions de personal perquè per evitar justament que els suspenguessin no ho han posat com una convocatòria d'oposicions, pagar els diners. El mateix va passar amb els Mossos d'Esquadra respecte als policies nacionals. Pagaven més, la majoria va canviar els Mossos d'Esquadra. A nivell de dades, això és molt complicat per allò famós, la llei de protecció de dades, que Hisenda salta. Però ja també s'està canviant el sistema. A vegades la gent diu, bueno, però tot això de les dades, ja hi ha el programa i de més. Ja hi ha el programa. Teòricament és un programa que només serveix pels impostos cedits, però en realitat han canviat el programa perquè pugui absorbir totes les dades que es necessita per poder recaptar la resta d'impostos. I a nivell legislatiu, com a molt el que s'ha fet és aquest acord amb les diputacions perquè immediatament, el dia següent, tota la xarxa d'oficines de la Diputació passin a ser oficines de l'Agència Tributària. Què preveu el llibre blanc per poder implementar l'administració tributària catalana? Una cosa que a mi em fa molta por. La voluntat dels ciutadans i les empreses i la consciència fiscal dels catalans textual. Aquest ús extensiu de la xarxa d'oficines que ja està previst i del programa informàtic i crear tota una sèrie de normes transitòries. Això seria aquesta segona fase. A la pràctica, què passa? Tothom té la mateixa pregunta. El dia que ens declarem independents i Espanya no ens reconegui, hi haurà dues administracions i cent de Catalunya. Hauré de triar on he de pagar els impostos? Que jo no he conegut mai en tota la història a cap lloc del món on un contribuent hagi de triar on de pagar els impostos. És de bojos. No ha passat mai. Fa dos anys vaig estar en una conferència, estava de públic, era de l'Hisenda Pelosier. És un economista, l'evolució no és el tema d'Hisenda, però li van fer una pregunta respecte a aquest tema. I va dir,
Home, no, la gent triarà pagar els impostos a Catalunya, no, perquè viu a Catalunya. Vaja, això seria el lògic, no? Jo aquell moment em vaig quedar glaçat. Dic, ostres, això no pot ser així. I no pot ser així per un simple motiu, que, tornem al començament, per què paguem impostos? Perquè ens obliguen. Obliguem-nos la consciència fiscal dels catalans, perquè al final només els de l'Assemblea anem a pagar voluntàriament els nostres impostos a Catalunya. I no, no, ho han de pagar tots. És una obligació legal. I per tant, què necessitem? Tenir la independència i tenir un Parlament. I aquest Parlament que faci la llei. Que la llei, la norma transitòria, és molt senzilla. És a dir, bàsicament el que preveu és que en tant no es faci una Constitució i per tant després es puguin desenvolupar les lleis pròpies, les lleis espanyoles queden adaptades a la República Catalana i s'aplica, per tant, el mateix impost a la renda que, o de l'IVA que teníem fins aquell moment a Espanya. L'únic que la declaració del padre es dirà pare, no sé. I el model 100 serà el model 100C de Catalunya. M'explico? I com que la forma d'ingressar els calés és molt senzilla, és a dir, aquí no necessites tenir una administració d'Hisenda per fer-ho, perquè ja hem dit abans, qui fa els models d'Hisenda? És una autoliquidació, la fan les empreses. I per tant, n'hi ha prou en dir, no, no, és que el model d'Hisenda ara no és el 303 de l'IVA, és el 303C. No necessites tenir 30.000 funcionaris fent les liquidacions, no, no, i has de dir a la gent que fa les liquidacions que ha de fer. I els calés, no vas a una administració d'Hisenda espanyola a pagar i per tant, ostres, allà a quin edifici vaig, no. No el tries. Els diners, un cop tu els ingresses, els pagues a través del teu compte del Banc Sabadell, la Caixa, Banco Santander, van a parar una compte del Tresor Públic, en el Banc Central. Per tant, l'únic que necessitem és tenir la llei que digui que tenim un Banc Central català. I on va la compte bancària? Per tant, què necessitem? La llei. És tot el que es necessita, realment. I mentre no tinguem la llei, res de tot això serà possible. El dia 27 ens toca fer un Parlament que faci aquesta llei. I a partir d'aquell moment, nosaltres podrem, òbviament amb els passos successius, i esperem que tot sigui negociat i que totes aquestes coses siguin més senzilles que no pas un enfrontament, però realment pagarem els impostos a Catalunya el moment que tinguem una llei del Parlament de Catalunya i unes instruccions, és a dir, uns models i una compte bancària abans d'entrar al català que permeti fer aquest ingrés. Mentrestant, tota la resta, si hem de dependre de la consciència dels catalans, no anem bé. Com diem, una nova administració tributària és possible i a més és del tot necessària, perquè si no, no tindrem tot el que volem per la República Catalana. Gràcies. A la doble comptabilitat de les empreses. Qui no tenia doble comptabilitat era un. Una empresa de transformació i manipulació que depengués en matèria prima es podia permetre el luxe perfectament de portar una doble continuïtat. Avui dia penso que és més difícil, penso per la qüestió informàtica, però malgrat tot encara penso que es pot portar. Sincerament, així ho sé, així ho dic perquè si d'alguna cosa conec és aquesta. No? Bé, llavors això significava que els beneficis de les empreses reduïen i, òbviament, els impostos. Què passa quan tot això és més controlat i més difícil de fer? Jo convido a totes les persones que hi ha aquí que per internet escriguin un nom d'una persona més o menys famosa, d'un col·lectiu conegut, d'una superempresa i que abans posi fundació. Aviam, jo no estic en contra de les fundacions si per lo que estan creades es compleix, i és un xapó, no? Perquè hi ha fundacions molt interessants. Però tothom té una fundació. Tothom que genera calés, tenistes,
futbolistes, el que sigui. Qualsevol persona que us passi pel cap, poseu fundació i aquesta persona. O una empresa, fins i tot l'ONCE, el que sigui. Llavors, no vull ser mal pensat, però és indudable que per mi la gran evasió d'impostos va per aquí si no es té controlat, lògicament. Llavors m'agradaria la seva opinió envers això. Molt inalàmbric, no sóc micro, o sigui, no sé si arribem al final. Parla de diversos aspectes. Avui dia comportar comptabilitats bé, home, per de la del Bárcenas, és possible. De fet, quan en el bar o la botiga t'instal·len la terminal per poder fer les factures i els tíquets, et diuen, mira, aquest és el canal A i aquest és el canal B. Això és delicte? A Espanya no. Perquè si no és de frau de 120.000 euros, por ejercicio y puesto, no ho és. Per tant, les empreses segueixen portant comptabilitat bé. I la comptabilitat bé és una estafa. I per tant, hauria de ser perseguida com un delicte. Però si el defraudes més de 120.000 euros, no ho és. Com a molt, caurà una multa. Per tant, és un problema legislatiu. A més, em parla de la gran evasió. Hi ha una petita evasió, que és aquesta gent de subsistència, com a subsistència, que és la que tothom pensa quan pensa en el frau, hi ha la gran evasió, que és l'evasió legal, la de l'enginyeria fiscal. Empreses de paraïsos fiscals, fundacions, empreses interposades, etc. SICAPs. Si un jubilat té, a part d'on te viu, té un local llogat, els està de la seva vida, els va comprar un local, va comprar un altre pis, i els té llogats, estarà pagant un 21%. Si en lloc d'un jubilat amb dos pisos llogats en té 200, sabeu quan paga? Un 1%. És legal? Absolutament. Quin és el problema? No és que les fundacions no siguin legals, no és que una SICAP no sigui legal, és que la fundació amb la SICAP compleix el seu objectiu. I per saber si aquella fundació és purament una pantalla, necessites algú que vagi allà i l'ho fiti. I com que no hi ha personal, no es va. Per tant, aquí hi ha una voluntat política de no atacar el frau, perquè no es posen els recursos per fer, simplement. Tot això passa i segueix passant, i seguirà passant, amb república o sense república, si no posem els mitjans. Gràcies. L'altre dia jo parlava amb una persona i l'estava intentant convèncer del benefici de que fóssim república, independent. Aleshores em va dir, mira, jo si guanyo 2.000 euros mensuals i pago 800 euros mensuals, quan siguem república pagaré més o menys. No vaig saber què dir-li. No vaig saber què dir-li i allò em va saber molt greu haver-me de mossegar les ungles. Perquè això no ho sabem. I això és molt important per molta gent i atrauria més gent si realment poguéssim aconseguir que els impostos baixessin. Clar, tot això de fer controls i portar-ho bé, sí, està molt bé la teoria, però què costarà més, el farciment o el gall? Aquesta és la meva pregunta. Aquesta és una pregunta que ens fan molt habitualment. I la veritat és que no podem donar la resposta que baixarem els impostos, perquè això és fals. Els impostos, el percentatge d'impost, ho decideix un Parlament. I per tant, els impostos que pagarem a Catalunya d'aquí 5, d'aquí 10, d'aquí 15 anys, ho decidirà el Parlament de Catalunya. I per tant, els ciutadans catalans, quan anem a votar els partits polítics que ens representaran en aquest Parlament. De manera que, si li diem a algú, no, és que baixaran els impostos. Mentida, depèn. Depèn de què? De la voluntat dels catalans, per això volem la independència. De la voluntat dels catalans, perquè aquesta vegada voldrem votar un partit que ens diu que vol baixar els impostos. I votarem en aquell partit i baixar els impostos. Bé, l'última vegada d'Espanya també va votar un partit que va dir que volia baixar impostos i els va pujar. Això ja forma part d'un altre capítol. Però jo en aquest cas, primer,
És evident que, com hem vist, el frau fiscal és molt elevat a Espanya i és un frau fiscal per motius d'estructura de com està muntat el sistema. La independència és l'excusa perfecta per muntar un sistema des de zero i per tant molt més eficient. Que potser ho farem bé o ho farem malament? No ho sé, clar, això no ho sabem. I que en lloc del 27 tindrem el 20, el 15 o el 6? No ho sabem a data d'avui. Però que el sistema actual funciona malament, que no es pot arreglar aquest sistema, és a dir, s'hauria de desmuntar tot el sistema i començar de zero. I això o fas un procés constituent a Espanya o és impossible. I que per tant la facilitat és que a través d'un procés constituent a Catalunya sí que ens dona l'oportunitat d'iniciar des de zero aquest model. Pensem que l'administració tributària de Catalunya actualment té 376 treballadors. Hem d'arribar a 7.000. Ostres, podem fer-ho bé, eh? Si ho fem malament ja serà culpa nostra. Però fem-ho bé. Amb menys frau fiscal, per tant, seguint les paraules del senyor Montoro, doncs ja no caldria pagar el 21% d'IVA, caldria pagar el 18%, no? Per tant, sí, podríem tenir menys càrrega fiscal si fem les coses bé. I l'única fórmula per poder arribar a fer les coses bé és a través de la independència, perquè és l'única manera de poder canviar les coses, així de senzill. Que després voldrem tenir impostos més alts o més baixos, dependrà de la voluntat de la gent. L'important per la hisenda no és, hisenda no determina quin impost pagues, si la renta li va estar al 21 o estar al 18, no ho diu hisenda, ho diu un Parlament. I és hisenda la que diu, bueno, si hisenda diu, el Parlament perdó diu, que hem de cobrar el 21% d'IVA, que de totes les transaccions que es facin realment acabem cobrant el 21% d'IVA. Aquella és la feina d'Hisenda. No diguem que baixaran els impostos, però sí que tenim la possibilitat de fer-ho si treballem bé. A partir d'aquí, la meva opinió personal, Catalunya seguirà sent un país amb una càrrega impositiva alta, perquè la major part de nosaltres donem molt valor a l'estat del benestar. I per tant, necessitarem tenir uns bons recursos per poder invertir en metges, en pensions, en educació, en innovació, i això val que ho és. Per tant, però això és una opinió personal, hi haurà 5 milions i mig de ciutadans que podran decidir aquestes opcions cada 4 anys en unes urnes. Ja ho faig sense algunes qüestions, tres. I en primer, com s'ha de fer per cedir les nostres dades fiscals a la gent de català? Segona pregunta, això del Banc Central Català que has parlat, com està en aquests moments? Com s'està desenvolupant? Tercera pregunta, que em genera incògnites. El Banc de Santander, el BBVA, l'ONCE, el Corte Inglés, encara que tinguem aquesta llei, què faran? De què hem de pagar els impostos aquí a Catalunya, encara que tinguin sucursals aquí a Catalunya, o les pagaran aquí o les pagaran a Espanya? I això és una qüestió d'aquesta imaginació o de poder-nos pensar què passaria. I després has estat parlant una mica de les qüestions de les pensions. Suposo que tenim clar que tot això del pacte de Toledo i com està funcionant aquí a Espanya això de les pensions és una cosa que ho considero bastant obsoleta. Aleshores, quina perspectiva hi ha per poder, encara que tenim una altra xerrada que parlem de pensions, però des de l'aspecte econòmic i des de l'aspecte d'hisenda, hi ha alguna perspectiva per millorar la capacitat de poder recaptar més eficientment per poder pagar pensions? Començo per l'última, les altres tres que les recordaràs perquè segur que m'ho diré. Això és l'objecte d'una altra xerrada que fareu aquí, per un ponent que en sap molt més que jo d'aquests temes. Hisenda no hi té res a veure amb les pensions, almenys fins ara, perquè de fet, com que Espanya no podrà complir el pacte de Toledo, hauran de posar impostos per poder mantenir les pensions, o sigui, més càrrec impositiu encara. L'únic que sabem del CERT, i això el Xavier Salmartín ho explica perfectament en el seu llibre, és quina és la situació actual del sistema de pensions a Catalunya, i que seria un sistema que l'any 2015 tindria superàvit. Però una simple qüestió, tenim menys pensionistes per habitant que la mitjana espanyola, més treballadors per habitant que la mitjana espanyola i amb un salari mig més elevat. Veiem que les cotitzacions de la Seguretat Social són un percentatge, especialment en el cas dels treballadors aliens, del seu salari.
Per tant, tenim millors condicions per mantenir un sistema de pensions a Catalunya que no dintre d'Espanya. Tot això al final, avui per cert la sectorial d'economistes presentava aquest informe sobre la creació de llocs de treball a Catalunya. Està molt bé crear llocs de treball, de fet arriba a 475.000. També molt també del salari. Quants més treballadors tinguem, més garantim el sistema de pensions, però també hem de fer que aquests salaris siguin salaris el més elevats possible. Si anem a buscar sistemes econòmics de mà d'obra extensiva, com era abans la construcció, no ens en sortirem. Si anem a buscar innovació, són salaris més elevats, sí, ens en sortirem. Però això ja és una qüestió macroeconòmica, no és una qüestió d'hisenda. Després, el tema del Banc Central Català, no hi ha res, menteixo. Bàsicament és transformar l'Institut Català de Finances, que actualment és un institut de crèdit, que dona crèdits a empreses, administracions, perquè pugui operar com a Banc Central Europeu, perdó, català, dintre del Banc Central Europeu o amb licència Banc Central Europeu. Les modificacions legislatives serien relativament fàcils en aquest cas, però no es poden fer fins que no declarem la independència. Aquestes grans que tenen seu a Espanya... Aquest tema... També hem d'entendre una qüestió. A Espanya diuen que faran. Que jo sàpiga que Espanya és un estat de dret. I aquest dret no només és un dret espanyol, sinó també un dret europeu e internacional. Per tant, quan una empresa, la que sigui, que treballa en dos països, es veu enfrontada a dues legislacions, que era el cas que parlàvem aquí d'un possible confrontament, qui ha de dirimir l'assumpte és la legislació internacional. Aquí hi ha uns convenis de doble imposició signats per molts països que es basen en unes normatives que són de l'OCDE, que són d'obligat compliment per part d'Espanya. I aquestes normatives el que ve a dir és d'on està la font d'ingressos. I per tant, l'obligació legal final que tindria, per exemple, l'OCDE o el Mercadona, és que aquell IVA que recapti d'establiments a Catalunya l'haurà de pagar l'estat català i la resta l'haurà de pagar l'estat espanyol. I aquesta obligació és des del moment en què tu legisles. Una altra cosa és que Espanya no en reconegui, fantàstic, però l'OCDE té un problema llavors. M'explico? I al final, on t'ha d'acabar pagant és seguint aquestes regles que marca l'OCDE. De forma que la lògica, una altra cosa és que sigui així o no, és que tot i que Espanya vulgui una situació de confrontament verbal actualment, a la pràctica, el dia que tu legislis i a partir dels impostos cobrem nosaltres, l'OCDE serà la primera, o Mercadona, o qui sigui, per entendre'ns, i escolteu, que jo no he d'anar a triar, jo no. He d'anar a veure qui pago i a veure què em multa. Senteu-vos, arregleu-vos i feu la partició que s'ha de fer. Perquè, si no, jo què em veuré obligat a fer? Seguint normativa internacional, a pagar aquí i a pagar allà. I com seguim les dades fiscals a la Hisenda? Correcte. No les seguim. Però com les podem anar seguint nosaltres? Ja està. Perdó, això no s'havia de dir, no avorreu. Aquí hi ha una qüestió, entenguem el concepte aquest, és a dir, a partir del moment que tinguem la nostra llei, només hi ha la nostra llei, fins a aquest moment només hi ha la llei espanyola. Per tant, les nostres dades actualment a l'Administració Tributària de Catalunya no li serveixen de res, perquè no cobrarà mai la renda del 2014. M'explico? La cobra Espanya. I no revisarà mai la renda del 2014, perquè correspon a Espanya. Per tant, les teves dades del 2014 no li serveixen de res, no són útils. El cens de contribuents ja el té. I a més el té per diverses fonts, ja que no sap que el senyor Mercadona està aquí i on està. No t'escaparàs en aquest sentit. I a partir del moment que tinguis la llei, necessita fer el seu propi cens. Quina és la millor manera de fer un cens de dades a partir del moment que tu tens la teva capacitat normativa? Hi ha la gent que te les entregui. Per tant, tu no aniràs voluntàriament, consciència fiscal dels catalans, anem tots a l'assemblea allà fent fila a entregar còpies a la nostra declaració a l'administració catalana, per dir-ho d'alguna manera. Tot això estava molt bé per visualitzar el problema aquest, però a la pràctica com funcionarà? El Parlament de Catalunya legislarà, muntarà el sistema fiscal, i dirà el primer dia,
i heu de fer l'alta en el cens català totes les empreses. I teniu un mes per fer-la. I aquest és el model. M'explico, i qui no la faci tindrà la multa, exactament igual que ara. I per tant, la recaptació de les dades les farà en el moment que correspon, que és el moment inicial, i qui subministrarà les dades seran les pròpies empreses i contribuents, que són les que les tenen. Perquè les dades no les té l'administració espanyola, les tenim nosaltres. Les hem cedit a l'administració espanyola i per tant tenim l'obligació legal també de cedir-les a l'administració catalana. M'explico? Alguna pregunta més? Moltes gràcies a tots i perdoneu tot el que us heu fet.